bueno, como ya sabéis, hoy un poco la idea de esta charla es ver un poco cómo nos afecta la reforma de pensiones que está aplicando el gobierno. Entonces, bueno, desde... ¿Más alto? A ver, entonces, desde aquí en el barrio de Sants, desde el mes de febrero, pues bueno, llevamos organizando un grupo que está trabajando el tema de la defensa de las pensiones. Nos reunimos todos los lunes y llevamos trabajando con el tema de la revalorización de las pensiones del año 2012. Entonces, con este tema de la reforma de las pensiones, es un tema que ahora queremos trabajar desde la Asamblea y precisamente nos interesaba conocer exactamente, como digo, como es el título, cómo nos afecta esta nueva reforma. Entonces, para esto, pues nos está acompañando, por un lado, Elena, que es del seminario Taifa, y Alex, del colectivo Ronda, que nos explicarán un poquito, bueno, nos explicarán tanto a nivel jurídico-legal como a nivel social cómo nos afecta esta reforma. Bueno, sin más, aquí empezamos. Val, gràcies per convidar Taifa a un acte com aquest. Estem encantades de poder estar aquí perquè nosaltres fa temps que estem treballant en pensions amb escàs èxit, perquè tampoc és que ens cridin gaire a fer xerrades, no? I llavors venir aquí en una sala tan plena doncs fa molt de goig. Jo us explicaré el context amb el qual es proposen i es realitzen diferents reformes de les pensions. La més recent és la d'aquest mes, però l'última gran reforma és del 2011, però això porta una història a darrere bastant llarga. En primer lloc, he vist el cartell i aquí posa Elena Ioate, economista especialista en pensions, i això és una cosa que a mi m'ha molestat una mica, primer perquè no sóc especialista en res. A Taifa fem el que podem, parlem dels temes que cal, de crisi, del món laboral o de pensions si fa falta, no? Però d'altra banda, això d'economista especialista en pensions quasi bé és un insult, perquè tots aquests especialistes que surten fent informes, perquè aquesta reforma que han fet ara al setembre surt d'un informe fet per uns especialistes en pensions, no? Doncs aquesta gent és una gent bastant impresentable perquè el que fan és vestir d'arguments tècnics mentides, trampes i sobretot posicions ideològiques. La seva tasca no és ser especialistes en pensions públiques, sinó tractar a la gent pensionista com vosaltres o nosaltres en el futur, tractar-los com un número que està condicionat, el nostre benestar està condicionat en funció d'unes variables de sostenibilitat, de rendiment econòmic, no? Tracten el benestar social com un rendiment econòmic. Doncs si això vol dir ser economista especialista en pensions, jo no tinc res a veure amb això. Dit això, anem a veure els antecedents. Des de quan es comença a parlar que s'han de fer reformes de les pensions? Des de sempre, des de que han existit pensions públiques i hi ha gent criticant-les. El que passa és que a mitjans dels anys 90 van aconseguir una argumentació bastant potent per acusar les pensions públiques, i és aquest argument de la sostenibilitat financera. El primer que va sortir parlant d'aquesta suposada inviabilitat financera de les pensions és el Banc Mundial, l'any 95, amb un informe, que és un informe que planteja les societats madures, que són societats amb un envelliment demogràfic i amb una pauta demogràfica que en una època, en una etapa històrica, hi ha més pensionistes, hi ha un creixent número de pensionistes que viuen durant més anys i en canvi hi ha menys persones en actiu. Aquest plantejament és vàlid. Ens hem de plantejar com volem que sigui una societat madura, entre cometes. Però després agafes aquest informe i al final és que no hi haurà diners per a les pensions públiques i que hem d'anar a córrer a fer-nos unes pensions privades. El Banc Mundial planteja que sigui obligatori fer-se pensions privades. Clar, llavors, si el plantejament d'una societat madura acaba amb això, vol dir que per aquí dins ens han colat algun gol, no? Ens han vestit els arguments tècnics amb les trampes tècniques d'alguna manera que ens sembla
que em sembla correcte que haguem de reformar les pensions. El que diuen és que hi haurà un número elevat de gent pensionista que són passius de la Seguretat Social en relació als actius que estan pagant les cotitzacions. Llavors, com que aquest número va creixent, diuen, el Banc Mundial deia, que no hi haurà prou diners per pagar les pensions. Si només mirem això, doncs ens semblaria correcte, perquè sí que és veritat que hi ha un envelliment demogràfic i sí que és veritat que potser faran falta més diners en aquest sistema de la Seguretat Social. Però els pronòstics que ens fan no són pronòstics, diguem-ne, realistes o que busquin semblar-se a la realitat. De fet, les projeccions que fan és en base a unes variables econòmiques com és el creixement del PIB, el creixement de l'ocupació, però són uns models molt hermètics, és a dir, és igual si els supòsits que ells posen en les projeccions són reals o no són reals, perquè matemàticament el que fan és una fórmula per projectar-la al llarg del temps i és igual que els supòsits siguin realistes. El que importa per ells és veure aquesta relació entre cotitzants en actiu i jubilats en passiu. A més, són pronòstics de 50 anys vista. El més proper són 10 anys, però qui pot preveure què passarà en l'economia, i a més en totes les economies, d'aquí 50 anys? Evidentment, si fa 7 anys ningú preveia la crisi, doncs evidentment és impossible, és ciència-ficció parlar amb un llarg termini, no? Però tot i això ho fan, tot i que científicament és del tot incorrecte, continuen fent-ho. De fet, aquest informe de l'any 95 del Banc Mundial va tenir una rèplica a l'estat espanyol per part de... Sempre aquests informes han estat finançats per la Caixa o el BBVA o entitats financeres i asseguradores, no? Aquests són els que financen els economistes experts. Doncs hi ha un informe d'ERCE, d'un tio que es deia ERCE, que pronosticava que l'any 2000 hi hauria un dèficit de la Seguretat Social de 2,16% del PIB i l'any 2000 va haver-hi un dèficit solament del 0,23%. I també deia aquest informe que l'any 2010 el dèficit seria de 2,75% i no només no hi va haver-hi dèficit, sinó que va haver-hi un superàvit, no? Doncs aquest economista ERCE fa poc li van donar una medalla, el govern del PP li va donar una medalla per la seva trajectòria professional. I jo no sé si en altres disciplines passa, però en l'economia, encara que facin malament la seva feina, se'ls torna a trucar, se'ls torna a fer cas i continuen sent igual d'experts que abans de cagar-la, no? Doncs, aquest serien l'atac dels economistes cap a les pensions. Ens parlen que d'aquí al 2060 es duplicarà el nombre de persones que tindran més de 65 anys. Aquest també és un pronòstic demogràfic que es pot qüestionar, però en tot cas hauríem de matisar també l'efecte que això ha de tenir sobre les pensions i sobre qualsevol altra variable social. Els 50 anys anteriors, és a dir, del 1950 fins al 2000, no només es van duplicar, sinó que es van multiplicar per 3,4 el número de persones de més de 65 anys. I que jo sàpiga no hi ha hagut una catàstrofe. Les pensions continuen existint i no hi ha hagut un impacte social o econòmic degut a aquest impacte demogràfic. Doncs la idea és que la demografia no és un fenomen que es dona de cop i volta, és un fenomen gradual i a més és transitori, perquè sí, el 2060 hi haurà el doble de pensionistes, però quan passin 50 anys ja no n'hi haurà el doble, no seguirà creixent, no? Per tant, una qüestió que seria transitòria, gradual, i a més que fins al 2060 no passaria, ara es converteix en una urgència de que s'han de fer reformes ja de cara a aquest suposat problema que ja veiem que en realitat no seria un problema tan important. Ens diuen que caldran
3,5% del PIB, un import equivalent al 3,5% del PIB per pagar aquestes pensions. Sempre en un supòsit, ja us dic, agafat amb pinces, no? Doncs bé, si en el pitjor dels casos és un 3,5% del PIB, podríem comparar-ho, per exemple, amb el rescat bancari. El rescat bancari ha suposat un 12% del PIB, que són diners que han anat a parar a un forat negre, que són, darrere ja sabem que hi ha les butxaques dels banquers, no? Però bé, no hi ha hagut cap problema perquè l'any 2011 es fes un rescat bancari per aquesta magnitud. Llavors ara estem parlant que el 2060 ens faran falta 3,5% i ara hem de començar a fer les reformes de les pensions. Per tant, tot això són coses que es fan venir bé, s'ho fan venir bé per portar aquesta urgència a l'actualitat. La pregunta que ens hem de fer, la pregunta inicial, abans de... Clar, perquè quan comences a escoltar aquests economistes experts, doncs al final sí, t'acabes preocupant, no?, per al teu futur. Però la pregunta principal és, i per què hem de parlar de l'equilibri de les pensions? Per què ens preocupa l'equilibri de les pensions? En el pressupost públic, tant de l'Estat com de la Generalitat, no hi ha cap partida que hagi d'estar per si sola en equilibri. És a dir, no es demana que la Casa Reial es financiï amb les cotitzacions, no sé, de les persones monàrquiques que la vulguin pagar. O, per exemple, la despesa militar no es paga amb quotes que es fa pagar a la gent que vulgui tenir exèrcit, no? Però, en canvi, les pensions sí que ens ha de preocupar que estiguin en equilibri. Doncs això és una trampa. Aquesta és la principal trampa. Si no fos així, si no fos perquè la Seguretat Social té una caixa a part i s'ha separat de la resta del pressupost, no parlaríem d'equilibri. Parlaríem potser d'equilibri de tot el conjunt del pressupost públic. Però no ens preocuparia la sostenibilitat de les pensions, perquè ja veiem que si no es poden pagar amb les cotitzacions socials, es pagarien amb una altra partida, com ho fa la Casa Reial, que no sabem amb què es financen. Però el problema és que continuem finançant-ho, no? I a més, ens hem de preguntar si realment l'important és el número d'actius i els passius que hi ha. No importaria més saber què estan cotitzant o preocupar-nos perquè aquestes cotitzacions siguin més altes? Doncs hi ha altres variables que entren dintre d'aquest model, que us deia que era un model molt hermètic. Podríem entrar en aquest model amb variables com l'atur, variables com els salaris o fins i tot l'estabilitat en la feina, i llavors els pronòstics serien uns altres. Imagineu-vos que fem una projecció de les pensions comptant que es millora la taxa d'ocupació i que es milloren els salaris i que en comptes de tenir aquesta legislació que tenim del treball, doncs tenim una altra que la feina és més estable. Doncs home, clar, llavors no tindríem un dèficit de seguretat social, tindríem un superàvit molt alt, no? Però en canvi no interessa introduir en el debat de les pensions què està passant amb el món laboral. Fixeu-vos, els pronòstics aquests diuen que d'aquí 10 anys hi haurà 1,7 milions de pensionistes més a l'estat espanyol i d'aquí 50 anys seran 6 milions més. La població que avui en dia està aturada a l'estat espanyol ja supera aquests 6 milions de persones. Llavors, és possible que la jubilació d'uns sigui el futur, el que solucioni els problemes d'atur, no? Perquè si a mesura que la gent es va jubilant, les persones que no tenen feina poden ocupar llocs de treball, doncs això soluciona dos problemes entre cometes, no? Les cotitzacions per pagar les pensions i també el problema de l'atur. Però d'això ni parlar-ne. En aquests models econòmics això no entra. El fet que es pugui millorar l'ocupació no entra. I a més, situar les causes de la falta de pensions amb el món del treball, culpant directament els empresaris, que són els que s'estan embutxacant els beneficis i estan generant precarietat, això no interessa. Però en canvi jo penso que a nosaltres, des de la nostra visió, sí que ens interessa molt parlar d'això. Com podríem pagar pensions, fins i tot, sense haver de millorar
al món del treball, no? Doncs, evidentment, hi ha moltes maneres. Qualsevol partida pressupostària, que ja us dic que no té per què estar en equilibri, es pot finançar de diverses maneres. En aquest cas serien les cotitzacions, podrien ser els impostos i també es podrien pujar les cotitzacions socials, que és allò que ens treuen de la nòmina i que al cap i a la fi és part del cost salarial, no? Llavors, per què no contemplen aquests experts la possibilitat de pujar les cotitzacions? Perquè això és molt dolent per l'economia. Faríem perdre competitivitat, llavors les empreses marxarien d'aquí perquè haurien de pagar, no sé, 0,24 punts més de cotitzacions i aquí no vindria inversió, no? I evidentment, si les cotitzacions socials tinguessin una incidència molt gran en la inversió i en el nivell d'ocupació, doncs, home, no tindríem la taxa d'atur ni la situació catastròfica a nivell econòmic que tenim. Les cotitzacions no tenen res a veure, de fet, amb la creació d'ocupació ni amb la competitivitat d'una economia. Hi ha altres coses que són més importants a l'hora de dir doncs, bueno, aquesta inversió és viable i anem a invertir en això i anem a generar llocs de feina. Les cotitzacions socials no són els culpables de tots els mals de l'economia, però sí que toquen la butxaca dels empresaris. I llavors, ja, evidentment, es tanquen en banda a parlar sobre aquest tema. Diuen que és injust que els joves paguin els vells, no? Que paguin més cotitzacions per la gent gran, però en realitat els hi és igual, perquè nosaltres el que demanaríem és que ho paguessin els empresaris, no que ho paguessin els joves de la seva butxaca, no? Sinó... Sisplau, ja. Bueno, la idea és que al cap i a la fi el que hi ha és un repartiment de la renda entre diferents capes de la societat. S'ha posat molt de moda en el món de l'economia, relacionat sobretot amb pensions i amb assegurances, parlar de generacions. Ells consideren que hi ha generacions i que hi ha els actius i els passius. I els actius no poden fer un esforç més gran perquè això seria desequilibrat a nivell generacional. Però no és veritat, en la societat no hi ha generacions, sí que les hi ha, però evidentment els joves del present serem els grans del futur. Però el que hi ha a la societat són classes socials. Llavors, hi ha certs grups de la societat que acumulen més riquesa i aquests no estan contribuint al pagament de les pensions, perquè ara només paguem les pensions la classe treballadora, no? Llavors, si en comptes de pagar només amb cotitzacions paguéssim amb impostos als rics, als grans patrimonis i en els beneficis del capital, seria bastant fàcil pagar aquest 3,5% del PIB de pensions i pagar moltes altres coses més que són de justícia i que únicament el que fan és lluitar contra la pobresa que genera aquest propi sistema, no? Jo penso que la idea és que la riquesa és col·lectiva i el que està en joc ara és com es reparteix aquesta riquesa. Encara que ens diguin amb arguments tècnics que hem de revaloritzar les pensions en funció d'una sèrie de variables, el que hi ha al darrere és com es reparteix el pastís. I evidentment estan lluitant amb molta força perquè part del nostre pastís vagi a parar a les seves butxaques. La despesa en pensions a l'estat espanyol és un 10% del PIB i a la Unió Europea, dels 15 a la zona euro, és 13,4% del PIB. Per tant, si hem de pujar un 3,5% d'aquí al 2060, ja veiem que la mitjana de la Unió Europea està pagant el que nosaltres haurem de pagar en el cas més catastròfic i alarmista, no? Hi ha societats que ja estan pagant molts més diners que aquests supòsits que s'estan fent i són viables les pensions. A França tenen una pensió mitjana de 2.785 euros per càpita. A l'estat espanyol no arriba als 1.000 euros, no? Com és possible? Doncs evidentment per tota una sèrie de variables que potser a França estan una mica millor i aquí estan una mica pitjor. I són variables que tenen a veure, com us deia, amb el repartiment de la renda. La seguretat social avui en dia
presenta un dèficit, però presenta el dèficit més petit que existeix amb les administracions públiques de l'estat espanyol i moltes de la Unió Europea. Té un dèficit del 0,9% del PIB, que això és molt poc. El total del dèficit públic és el 10,64%. És a dir, gràcies a la Seguretat Social, aquest dèficit no seria més elevat. La Seguretat Social ha resistit la pèrdua del 15% d'afiliats. Això també és molt trist, perquè això vol dir que aquesta gent que ha perdut la feina tenien un sou bastant baix, bastant de misèria. Llavors, pràcticament, els comptes de la Seguretat Social no ho han notat, o ho han notat molt poc. Però, evidentment, això és insostenible. És insostenible tenir gent treballant, o que la gran majoria de gent que treballem en unes condicions precàries i amb uns sous molt baixos. Així és que no només no pagarem pensions, sinó que és que no arribarem a jubilar-nos, no? Què és el que ens proposen els experts especialistes en pensions? El que els agradaria proposar és que ens moríssim a l'edat de jubilació. Això seria l'ideal i el més sostenible de tots, no? Però algú ja ho ha dit, el ministre japonès ja ens va acusar que vivíem massa i havíem de morir-nos. Però aquesta és una situació que no la contemplen almenys dir-ho públicament. Llavors, el que es proposen és que ens empobrim. I a més, la idea és, si no hi ha diners per les pensions públiques, llavors com és que hi ha diners per les pensions privades? La idea és que cadascú de la seva butxaca es vagi procurant el seu propi estalvi, vagi dipositant aquells diners que si els fiquem a la Seguretat Social és insostenible i va en contra de la competitivitat, però si els fiquem en els bancs i en els plans de pensions, això sí que és bo per l'economia. Això sí que és sostenible, sí que no hi haurà problemes financers i la idea és que calculen els càlculs que es fan sobre les pensions, sobre quina quantitat del nostre salari ha de cobrir la pensió, tot això ho calculen pensant com si fossin asseguradores privades. Si el que comptés és el benestar de la població, doncs dirien quin import necessitem per pagar pensions i com el financem. Però no, això no compta, el que compta són els números. I la patronal dels fons de pensions privats d'aquí a l'estat espanyol s'ha queixat moltes vegades que aquí les pensions públiques tenen una cobertura massa àmplia, que ens asseguren més del 80% dels salaris previs a la jubilació. I això és molt elevat. I és molt dolent perquè desincentiva la gent de fer-se plans de pensions privats. Clar, perquè el bo d'una economia madura, d'una societat madura, és que hi hagi plans de pensions privats. Darrere de tot aquest discurs i de totes aquestes reformes, i la que d'aquest setembre ve firmada quasi bé per les asseguradores i els bancs, darrere hi ha el capital financer. Amb els fons de pensions el que s'aconsegueix és concentrar un estalvi que són, potser 5% del meu sou, 5% del sou del meu company. Un salari que és dispers i que cap entitat financera pot juntar per si sola, perquè t'han de vendre productes financers, però és més difícil arribar amb això. Però en canvi, amb un pla de pensions s'assegura que totes aquelles persones dipositen una part del seu salari en el fons aquest que volen gestionar les entitats. El més fàcil i el que més estan recomanant ara són els plans d'empresa, plans de pensions d'empresa. Jo en tinc un, no me l'he fet jo, me l'ha fet la Generalitat de Catalunya, que és on jo treballo, i llavors allà dipositen, ara ja no perquè no fiquen diners, però durant els anys, quan ho van fer els primers anys, ficaven diners, llavors clar, l'empresa que gestiona aquest fons junta un tant per cent molt petit de molta gent, llavors això el converteix en un fons molt potent. A més, els sindicats que van firmar que fessin aquest pla de pensions, doncs a més estan gestionant aquest pla de pensions, o sigui que tot és com un negoci molt rodó. I fins d'aquí 30 anys, o quan sigui, no hauran de tornar-me aquests diners, perquè
Llavors això vol dir que durant aquest temps poden anar per tots els mercats financers mundials especulant com vulguin, fent inversions i obtenint benefici sense haver de rendir comptes amb els pensionistes, amb els futurs pensionistes, no? Clar, això és un caramel per aquest capital financer. Això és el que pot alimentar encara més aquesta bombolla immobiliària, aquesta bombolla financera, que el que necessita és diners que vagin a parar a les borses i com venien aquí a la bombolla immobiliària també. Per acabar, dir-vos que aquestes reformes que hi ha hagut ara, la del 2012 i aquesta, per als economistes experts en pensions, són reformes light. És com quan nosaltres critiquem algú, no, tu ets un reformista perquè no arregles el problema. Igualment, això és, per ells, diuen, és simplement una tirita que això no arreglarà tot el problema, que el problema és que cal una reforma molt profunda. Doncs això vol dir que ens anem preparant. Simplement han anat preparant el terreny perquè vagin augmentant la base de cotització, perquè ara revaloritzin les pensions en funció d'altres variables, i tot això prepara el terreny per una estratègia, una ofensiva molt més forta, que és la que nosaltres hem de començar a plantar cara avui ara. Quan us deia que fan falta el 3,5% del PIB addicional per pensions, no només volen que aquest 3,5% sigui de la nostra butxaca als plans de pensions, és que volen molt més. Volen que nosaltres fiquem en els mercats financers molt més que allò addicional que necessitarien. Volen que es faci realitat aquest mantra de que no hi haurà pensions, perquè com que les van reformant i les van retallant d'una manera tan dràstica, finalment no hi haurà pensions. Des dels anys 90, les pensions han disminuït un 20%. Amb la reforma del 2011 hi havia càlculs que podien disminuir entre un 10 i un 30%. Ara amb aquesta reforma torno a llegir que es poden reduir un 20% més. Al final, si tot això es porta a la pràctica i anem avançant amb el temps, el futur serà que tindrem unes pensions de misèria únicament per sobreviure, únicament com a eina d'assistencialisme, i ja no podrem parlar de benestar social. Haurem de parlar d'una societat de rics i de pobres. Estic content que el barri de Sants sigui un barri que estigui portant endavant aquesta lluita i que sigui capdavanter en tots els barris de Barcelona que estan portant endavant aquesta lluita per les pensions dignes. Faré un repàs jurídic del que són les últimes lleis, molt breu, i intentaré ser molt senzill perquè moltes vegades quan ho fan més complicat és perquè la gent no ho entengui. Intentaré explicar les reformes que han fet i sobretot les reformes que estan preparant, perquè és una mica el que a l'assemblea també l'altre dia la gent deia que tenia més dubtes de cap a on va tot això, jurídicament. Per fer un breu repàs de quin punt estem, diria que les agressions dels últims anys, l'Estat el que ha volgut és diferenciar uns atacs a les pensions dels futurs pensionistes, dels pensionistes que encara no són pensionistes i encara se'ls ha de reconèixer les pensions, i un intent, un inici de rebaixa de les pensions ja reconegudes. Que això és el que s'està iniciant ara, que es va iniciar el 2011, es va profunditzar el 2012, 2013, 2014, que no hi ha la regularització de les pensions, però aquí és un punt molt important, perquè ells volen entrar a les pensions ja reconegudes. Les pensions que encara s'han de reconèixer, la dels pensionistes que encara, com molts de nosaltres, són joves i encara no tenim aquesta pensió, hi ha hagut diferents reformes. Va haver una molt important el 2007, el 2011, ha comentat la companya, una reforma que va fer el Partit Socialista amb el suport dels sindicats Comissions Obreres i UGT, que va ser una reforma que es calculava entre un 10 i un 30% de rebaixa de les pensions, i el que va fer, tots ho coneixeu, que és augmentar l'edat ordinària de jubilació, passar de 65 a 67 i posar molt més difícil totes les jubilacions anticipades. Abans tothom es podia jubilar amb 61 anys relativament fàcilment, i ara als 61 anys només els que vinguin d'acomiadaments col·lectius, d'EROs, 63 amb 35 anys de cotització, posar molt més difícil qualsevol anticipada abans del 67. O sigui que el que va fer la reforma del 2011 va ser intentar això, que la gent es jubilés més tard, al 67 si podia ser, i qui pogués abans amb menys pensions. Què va passar quan va pujar el Partit Popular al govern?
que no va donar suport a aquesta primera reforma perquè estava a l'oposició, va fer una reforma encara més dràstica. A l'abril del 2013, el Real Decret 5-2013 fa més difícil encara les anticipades. De 61 passa a 63, o sigui, ara hi ha 63 els que vinguin d'EROs i acomiadament objectius, que és una mica complicat d'explicar, si després algú té, això ho podem comentar, i després de 63 a 65 els altres que vinguin anticipades, els que vulguin, i manté 67, o sigui que l'objectiu de l'última reforma és 67 per tothom, 65 només pels que tinguin 35 anys cotitzats, que són molts anys cotitzats, i 63 pels que vinguin d'acomiadaments d'EROs, d'expedients de regulació d'ocupació, d'acomiadaments objectius amb una causa de crisi. Aquest sistema, que és una salvajada que he sentit per aquí, és una reforma molt radical, es va aprovar a l'abril amb el govern del PP. I ens van dir, el 2027 mirarem a veure si aquesta reforma és sostenible, perquè hem retallat tant, fins a un 30% de les pensions noves, que mirarem si això és sostenible o no i haurem de fer noves retallades el 2027. Al maig, 3 mesos després, li encarreguen a 12 experts, que deia la companya, experts, 10 d'ells pagats directament per la banca i per la patronal de les assegurances, perquè faci una proposta de nova reforma de les pensions. Al setembre, el 13 de setembre, es reuneix el Consell de Ministres i aprova aquest informe i l'analitza. O sigui que està la cosa anant molt ràpid. I es vol aprovar abans del 1 de gener. O sigui que el calendari és aprovar una nova reforma que entri en vigor abans de l'1 de gener. Quines són les propostes que estan sobre la taula? Les propostes, com ha dit la companya, per exemple, si algú ha llegit La Vanguardia avui, la patronal, que sempre està per ajudar, i diu, jo faré la meva proposta. Que l'edat ordinària passi de 67 a 70 anys. És una proposta. Està sobre la taula. Qualsevol que llegeixi... No és que ho diguem per dir-los que és la proposta oficial de la patronal a la taula de negociacions és que passi de 67 a 70 l'edat ordinària de jubilació. Llavors l'anticipada, pels que puguin, seria 68, 67, 66. Això és el que està sobre la taula de les possibles reformes. Això són els pensionistes del futur, que som nosaltres, no? Les pensions, o la gent que ja està més a prop. Llavors, està ben, perquè aquest sector, diguem, està ben una escalada de reformes i de retallades que no s'havia vist en la història de l'estat espanyol. Per què? Perquè es va crear la Seguretat Social per donar unes pensions més o menys estables i cada 6 mesos es fa una retallada molt contundent. I quan sembla que la retallada ja l'han fet, que semblava que a l'abril ja havien fet la retallada tan grossa, com que no han vist prou resistència de la població, han dit, bueno, ara en faré una altra. I com que al gener, si no veuen prou resistència, al juny en tindrem una altra. I així anirem fent no sé fins a on. Els pensionistes que ja tenen la pensió reconeguda. Els pensionistes que ja tenen reconeguda ha intentat ser molt més suau l'entrada. Per què? Perquè no podien baixar un 30 o un 40% que han baixat les pensions dels futurs, que és el que ha passat fins ara amb aquestes reformes. 30% i en provisió de 40%. Els pensionistes aquests que ja tenen la pensió reconeguda, què va passar? El Zapatero, el 2010, al maig del 2010, recordeu quan va pujar a l'estrada al Parlament de Madrid i va dir, per fi hi ha crisi, i hi ha crisi, congelaré les pensions del 2011. Van congelar les pensions del 2011, el 2012 el Rajoy, que havia promès que les mantindria, les va tornar a congelar, 2012 congelades de l'1%, que és el que estem lluitant aquí al barri i a molts altres llocs perquè es regularitzi, 2013 tornem a estar congelades i ara el 2014 0,25 una altra vegada congelades. Què està passant? Portem 4 anys que aquestes pensions no pugen. Llavors, la ministra Ibáñez, que és una gran demagoga amb el sentit més clar de la paraula, diu, jo augmento la pensió un 0,25. Però això tothom ho ha de tenir molt clar. Tothom ho ha de tenir molt clar. La gent que té una pensió des de fa 4 anys, avui en dia pot comprar menys coses que fa 4 anys. Hi havia una llei que s'havia d'augmentar les pensions per l'IPC, era una cosa molt senzilla i és perquè tu poguessis comprar el mateix ara que d'aquí 10 anys. Si cada any no et van augmentant igual que els preus, llavors perds poder adquisitiu. Per molt que pugin 0,25, si els preus han pujat 2,9, llavors pots comprar menys coses. Si això passa un any, un altre any
un altre any i encara un altre any, doncs vas perdent poder adquisitiu i cada vegada pots comprar menys coses. No només això, sinó que aquest IPC, això també s'ha de dir molt clar, està trucat, perquè tots ho sabeu, els preus del 2012 no van pujar un 2,9%. Està trucat, però a sobre de trucat no el compleixen. Llavors, aquesta norma, que era l'article 48 de la Llei General de la Seguretat Social, que venia del 95, que venia de molta lluita de dir totes les pensions sempre pujaran segons l'IPC i que estava als convenis internacionals de seguretat social, l'estat espanyol no el va voler signar per això, perquè els convenis internacionals diuen tota pensió sempre s'ha de revaloritzar segons els preus. Per què? Perquè el pensionista, una vegada li reconeguin, tota la vida pugui comprar el mateix amb aquella pensió. Doncs això és el que han fet fins ara, 4 anys de congelació de les pensions. I què volen proposar ara? Doncs ara ve el salt qualitatiu. Diu, bueno, com que no hem vist resistència fins ara o no prou resistència, doncs ara farem una llei que marqui que no hi haurà actualització segons l'IPC. Deixen enrere la proposta que hi ha sobre la taula, és deixar enrere l'article 48 de la Llei General de la Seguretat Social, que us deia no s'actualitzaran els preus segons les pensions segons l'IPC i hi haurà una nova fórmula. Jo tenia la cartolina, la volia portar a la feina, però no, me l'he deixat. És un càlcul que és impossible d'entendre. O sigui, és càlcul complicadíssim i per això deia, a vegades ho fan molt complicat perquè no s'entengui. Però qualsevol càlcul que s'ha fet, el que fa és que, per exemple, en els últims 3 o 4 anys hagués estat una pujada d'un 0,25%. Té un tope mínim, aquesta pujada de les pensions cada any, té un tope mínim que és 0,25% i un tope màxim que és IPC més 0,25%. Doncs amb aquestes variables, fa 3 o 4 anys hagués pujat un 0,25%. I estarem 5-10 anys pujant 0,25, 0,30, 0,50 com a molt. Això què vol dir? Segons la ministra Báñez, quan va presentar el document, va dir, concretament, són dades del govern espanyol, perquè me la vaig apuntar, vaig pensar, que són, en els propers 15 anys, els pensionistes perdran 33.000 euros, no, 33.000 milions d'euros, no. Sí, 33.000 milions d'euros perquè es deixaran de pagar en pensions. Comissions Obreres, que no és un sindicat molt revolucionari tampoc, va calcular que no, que eren 85.000 milions d'euros. Però això són càlculs de la ministra Báñez, que diu, jo faig aquesta reforma per treure-li tots aquests diners als pensionistes, perquè no els hi pagarem aquests diners. I aquesta és la proposta. Però no només això, sinó que tornen a haver una altra proposta que no s'ha parlat molt, abans ho parlàvem amb la companya, que és el factor de sostenibilitat, que ho intentaré explicar molt senzill perquè ho hem fet molt complicat perquè no s'entengui. El factor de sostenibilitat és l'esperança de vida de la població a partir de 67 anys. És així, simplement és això. Diu, quan vius a partir de 67 anys? Doncs segons com evolucioni aquest factor de sostenibilitat, si la gent viu més, les pensions baixaran. Així de senzill. Que això s'aplica a més de l'altre, que no és la no pujada de l'IPC. Doncs el factor de sostenibilitat, el càlcul senzill dels últims 30 anys, haguessin baixat una pensió reconeguda fa 30 anys, ja reconeguda hagués baixat un 18%. Si abans cobrava 1.000 euros, ara cobraria 180 euros menys. Per aquest factor no només no pujaria per l'IPC, sinó que baixaria pel factor de sostenibilitat. Què s'està penalitzant? Que la gent visqui massa. Si hi ha una població que viu més, doncs llavors pagarem menys. Així de senzill. Això és el que està sobre la taula. Llavors, he intentat fer-ho molt senzill perquè moltes vegades ens ho fan molt complicat, però les coses són més senzilles de les que semblen. Llavors, una mica el panorama que ens trobem jurídicament és aquest. Nosaltres, com a advocats, podem fer poques coses, podem buscar resquicis legals, que són aquests que si la regularització del 2012 no la van fer bé, la van fer al novembre, tots ho sabeu, llavors reclamem i podem anar al Constitucional i podem fer moltes coses. Però aquí el que està passant és que el govern espanyol no ha trobat prou resistència per anar fent retallades de les pensions. I fins que no trobi una resistència suficient, continuarà aquestes retallades que jurídicament no es poden aturar. Per què? Perquè ens posaran la jubilació als 70 anys, disminuiran les pensions, pot passar el que va passar a Portugal, que van treure una paga extra, que tampoc és tan difícil de creure, tal com estan jurídicament i tal com està el panorama de l'estat espanyol. I per tant jo crec que la valoració ha de ser jurídica, hem d'intentar fer campanyes com la valorització de les pensions, però sempre amb vistes
en què la revalorització de les pensions del 2012 va ser un any i van fer malament tècnicament i podrem guanyar-ho, o no, segons com els jutges ens donin la raó, però que l'important és derogar la llei que ens ve a sobre que mantindrà la no revalorització de les pensions per tota la vida i significarà una disminució de les pensions molt important, a més de totes les reformes dels pensionistes que encara estem per accedir a la pensió, que ja veurem com accedirem. Per tant, jo crec que aquest és l'escenari més o menys jurídic. Després podem analitzar si hi ha dubtes o així, però aquest seria una mica el resum genèric. Des del punt de vista jurídic, l'estat espanyol ha subscrit tots els convenis, pràcticament tots els convenis internacionals de l'OIT del treball, diguem, i el de Seguretat Social no el va signar. Per què no el va signar? Perquè sabia que no revaloritzaria les pensions algun dia i llavors se li podia haver reclamat via aquesta via. A nivell internacional, jo crec que és difícil. Nosaltres buscarem les vies, els advocats i així buscarem, i els economistes, sobretot els advocats en aquest cas, buscarem les vies legals. Però jo crec que ha passat una mica l'escenari d'un temps en què els advocats podíem solucionar via jurídicament les problemàtiques socials. Les problemàtiques socials s'hauran de resoldre amb els advocats, però sobretot amb una pressió molt forta als polítics i a la gent que legisla perquè legisli d'una altra forma. Jo crec que això. El Tribunal Constitucional ja ha fet diverses sentències dient que la no revalorització de les pensions és constitucional. I nosaltres ens vam agafar a la revalorització de les pensions del 2012 perquè la van fer malament, la van fer al novembre i aquí sí que crec que guanyarem. Però el que és molt difícil que puguem guanyar a instàncies internacionals una lluita d'aquestes i s'haurà de guanyar via una... que és com es va guanyar la Seguretat Social, molts de vosaltres ho sabeu. Abans no hi havia Seguretat Social i ara sí que hi ha. Per què? Perquè va haver molta gent que va lluitar i va lluitar als barris i va lluitar a les fàbriques i a les empreses perquè la gent pugui tenir, després, quan arribi a la vellesa, pugui tenir una pensió digna, si es fa mal pugui tenir una invalidesa, i això forma part del salari, i això ho haurem de lluitar d'aquesta forma, crec. Y bueno, algo que queríamos comentar, algo que entendemos importante, precisamente en la línea que se está hablando, es la movilización. Para esto, pues aquí en el barrio, la Asamblea Salven las Pensions de Sants, nos reunimos todos los lunes a las 7 de la tarde, nos reunimos aquí, al Centre Social de Sants. Precisamente un poco la intención es trabajar este tema, el tema de la reforma de pensiones, en el ámbito así de unir fuerzas, que comentaba antes un compañero. Estamos trabajando desde principios de septiembre, coordinándonos junto con la Federación de Asociación de Vecinos y otras entidades de Barcelona, y precisamente a finales de mes tenemos una reunión con la idea de invitar a distintas entidades para ver un poco de crear unas bases de cómo nos organizamos, cómo nos coordinamos a nivel ya más de Barcelona, incluso planteándonos un poco más a nivel de Cataluña, y hacer, bueno, pues núcleos fuertes en cada barrio, coordinados de tal manera que podamos enfrentar toda esta ofensiva contra la reforma de pensiones. Entonces, bueno, ahí os animo a participar en estas asambleas los lunes, como digo aquí. Por otra parte, también aquí tenemos unas hojas para poder, para la persona que le interese recibir información, pues aquí puede anotar su contacto, su teléfono y si tiene correo electrónico, y de esta manera le podríamos ir enviando información que se vaya generando de la asamblea. Yo en esta línea de lo que se va hablando, insisto, venid los lunes, vamos a organizarnos, vamos a liarla porque muchas ganas hay. Como decía el compañero, estamos teniendo unas asambleas muy interesantes aquí en el barrio, nos juntamos mucha gente todos los lunes y esperamos, como digo, juntarnos mucho más, y a nivel de Barcelona. ¿Vale? Pues nada, gracias por vuestra asistencia.